Che, Alfonso, era avui quan s'acabava el món, no? Che, no, home, no, és demà. Tu tranquil, que jo ja demà passe per tu a les 8 del matí estic ahí. Vaig a fer-me la maleta. Che, deixa de maletes i ve si cobra l'impost este de la basura, que es farà falta els diners per anar-m'ho pa callar. No volíeu playa? Pues ahí tingueu playa.